Barcelona Tremendes, tremendos, aquí estem, fent el programa de crítica de tele des de la tele. Nou anys amb vosaltres, gràcies a tots per ser aquí. Eh? Com tots els que estan aquí avui, que han vingut d'arreu de, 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 de Barcelona i d'arreu de Catalunya. Venen dels barris, on tenia els barris apuntats? Aquí. Venen de Barcelona del Clot, de Sants, de la Sagrera, de Nou Barris, de la Farga, de les Corts, d'Horta de fora de Barcelona, de Sant Adrià del Besòs, de Pineda de Mar, d'Arenys de Mar, de Mataró, de Sant Quirze del Vallès, de Valls, quatre pometes de Sant Boi del Llobregat i una criatura que ha vingut expressament de Madrid, cosa que li agraeixo molt. Moltes gràcies a tots, gràcies per venir. Per cert, criatures, estimada audiència, que ho sapigueu, Quantitat de correus, el Quico de Mataró, la Concepció Magrinyà de Villalba de l'Alcamp, el Jaume Gual, l'Uri de Terrassa, gent de tot Catalunya que ens escriu què passa, que des que heu començat aquesta temporada Monigal, eh, què passa bé aquesta temporada, vull dir, des del mes de gener, que, eh, des del primer programa de gener, que no es veu, doncs, com es veia abans, que a part de Barcelona doncs es veia per tot Catalunya, inclús inclús a les Illes Balears. Doncs la xarxa de televisions locals ha decidit doncs, les retallades i estan al seu perfecte dret de fer-ho i una de les causes de les retallades és que no es pugui, no s'emet ja telemonegal per les diferents televisions locals que amb tant d'efecte i, tant de, i tant de carinyo doncs ens, ens emetien. No? Ja ho sabeu, eh, aquest és un programa de Barcelona Televisió que si no sou a Barcelona el podeu veure sempre per internet, ja sigui inclús en directe o bé entrant a internet a la carta a l'adreça www.btv.cat. Entreu aquí, el podeu veure els dimarts en directe i si el veieu a una altra hora podeu anar al, al, al departament de a la carta de BTV i allà teniu tots els telemonegals enllaunats, enregistrats, amagatzemats. Dit això, comencem. Notícia de la setmana. Home, una sentència colossal. De qui estic parlant? De l'expresident de la Generalitat Valenciana, Paco Camps. L'home dels trajes, sí, home. És curiós, mirada absolutament televisiva, la nostra. A veure, immediatament de ser declarat pel tribunal not guilty, que diuen que diuen els anglesos, que diuen els americans, sobretot. És a dir, immediatament de ser nombrat, de ser declarat no culpable, el Camps va voler aparèixer a dos teles que suposo que concedera dos teles amigues. I quines són? Al programa El gato al agua de InterEconomía TV y al Matías Prats de Antena 3. Andaban. Señor sí, buenas noches. Buenas noches y muchísimas gracias a usted y a todos los que con usted han creído en la verdad desde hace muchísimo tiempo y la han mantenido con fuerza, con tesón, con convicción y me han transmitido todas las ganas para seguir peleando. Precisamente para eso creo que ha valido la pena ponerse en del sistema. Pararlo. Pero claro, tienes que estar acompañado de mucha gente y lo ha estado. De usted, de sus compañeros en distintos programas a lo largo de tantos meses, larguísimos meses, años. De tantos otros eh, periodistas y personas que en otros medios de comunicación también han escrito o hablado a favor de la verdad, de mi inocencia y de mi forma de hacer las cosas. Muy buenas noches, señor Camps. Intentar apartar a un presidente que gana eh, democráticamente las elecciones de la forma más eh, terrible y brutal, pues es muy duro. Han sido días y semanas y meses muy duros, pero con el apoyo, ya digo, de mis compañeros de partido, de mi propia familia, de mis amigos, de, de muchos medios de comunicación que forman parte de esa España limpia, abierta, optimista, potente, que es eh, nuestra nación, pues eh, he podido llegar hasta aquí. El agradecimiento también. A usted y a todos los que, como usted, han creído siempre que la verdad tiene un camino y que vale la pena defenderla, como he hecho yo en este juicio. Ah, es curioso, ¿eh? Al Paco Camps truca al Gato al Agua y Antena 3 Televisión, y concretamente al Matías, también al Dalgato al Agua, el dice Le agradezco mucho, particularmente a usted, le digo en el Matías y en el Dalgato al Agua, porque han creído en mi verdad. i han luchado por mi... Alerta que aquest tipus eh, aquest tipus d'ensabonaments amb un periodista, a vegades més que donar-li una alegria en el pobre Matías Prats, potser li han donat un ensurt, no? Que el Paco Camps et digui que sempre havies cregut en ell, això és, pot ser tremendo. Eh, és curiós. Aquesta setmana la tele té aquestes coses. Quan la veus atentament, quan et dediques a fer un sàping d'una manera eh, lúcida, Eh, te'n compte que les coses, eh, sembla que hi hagi fullets a dintre de la tele i a les cadenes, perquè et trobes coses que de sobte lliguen. Parlàvem del Camps, no? Un home declarat not guilty, declarat no culpable, però que ha estat ha hagut de dimitir prèviament de president de la Generalitat per un tema de corrupció, la trama Gürtel, els trajes, el bigotes, en fi, tota aquesta història. Bé, eh, aquesta mateixa setmana, 30 minuts, TV3, un reportatge fet per Franz D, comprat a Franz D, interessantíssim, sobre també els polítics corruptes als Estats Units. I ens expliquen el cas d'un poble del comtat de Jefferson, Alabama, on hi ha, en un dels edificis més principals d'allà, hi ha un quadre d'honor amb les fotografies dels homes i les dones més importants d'aquell comtat, realment pintoresc. Endavant. Tot va començar per unes clavegueres. A finals dels anys 90 les van haver de renovar. El comtat va demanar un crèdit de 250 milions de dòlars. L'any 2008, els crèdits immobiliaris es van enfilar. Amb la crisi de les hipoteques del risc, els tipus d'interès es van disparar. Actualment, el comtat no deu 250 milions de dòlars, sinó 4.000. El mal assessorament per invertir s'hi ha d'afegir uns càrrecs electes corruptes que van cobrar soborns. El cas té tots els ingredients d'un escàndol financer. Això representa que és el quadre d'honor. Aquí es pengen les fotos de la gent més important del comtat. Aquest és la presó. Aquest està inculpat. Aquesta està inculpada. Aquest és la presó. Aquest també. El quadre d'honor s'ha convertit en el mur de la vergonya. fantàstic, sensacional. El quadre d'honor s'ha convertit en el mur de la vergonya. Eh, un inculpat diu aquest a la presó, aquest també, aquest... i tots allà, els prompts d'aquell comtat. Ah, Alabama. No està tan lluny d'aquí, Alabama, eh? No, estem a prop. Bé, i amb la que està caient, el Wyoming, a l'intermedio, ha decidit fitxar amb un col·laborador nou, una persona nova, sàvia nova, i sobretot molt escaient pels temps que corren. Aquest. Realísimo bienvenido a su programa. Un fuerte aplauso para el caudillo. Usted tiene pinta de ser un caballero español bien informado. ¿Podría decirme si todavía sigue vivo alguien de mi gobierno? Lo siento, excelencia, no queda ninguno. Ha llegado usted un par de días tarde. ¿No queda nadie? ¿Pero a la monarquía le va bien? Bueno, una de las infantas se ha casado con este señor y la verdad no me atrevo a decirle lo que ha pasado. No me digas, no me digas que se han divorciado. No, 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 ha habido un cese temporal de la convivencia. Aunque la mala noticia es que la otra infanta sigue casada con este señor que está imputado por varios casos de corrupción. Juan Carlos, ¿qué has hecho con la España que te di? Se la tendría que haber dado a tu tito bastardo. Eh, lo siento, excelencia. El Tito Bastardo no tiene tiempo para gobernar. Se pasa el día en Telecinco. Fantàstica la incorporació en el programa del Wyoming d'aquesta criatura. No obstant, passa una cosa. Encara que està fet des del sarcasme i des de la ironia, inclús des de des de, des del, des del, la corrosió crítica més absoluta, la criatura, el ninot, del Franco queda amb un toc entranyable. És el mateix que passa quan a Polònia treuen el Franco, pujat a dalt del cavall, l'estat oüesta del Franco, magníficament interpretat pel Manel Lucas. Però aquest toc eh, com de, de simpatia, això pot despistar una mica a les joves generacions que no van conèixer el tipus de personatge que era aquest que aquí ara sembla un ninotet inofensiu. Continuem. Uh, la crisi. Ah! El tema de la crisi, dues pinzellades. Una, ha tornat el Jordi Évole, ja ho sabeu, salvados, la sexta, uh, bon to muscular, el del Jordi Évole, ben carregades les piles, i ha volgut abordar el tema de la crisi parlant de què fem amb els nostres estalvis, si és que hi ha algú que encara en tingui, què fem amb els nostres pocs calés? Els posem al banc? No els posem al banc? Ha trobat una persona, un personatge realment sensacional, que havia sigut treballador de banca i que va de decidir deixar-ho. I en un moment donat, parlant allà davant del mar, eh, decideixen tots dos, es posen amb efervescència i els hi entra una idea colossal. Endavant. La verdad es que el, el, el marco es incomparable, nunca mejor dicho, para hacer publicidad de bancos. El sol cayendo, el mar. Podríamos hacer el primer anuncio del Banco de Salvados. ¿Me ayudas? Sí, sí. Tú eres el cliente y yo soy el del banco, ¿vale? Anuncio, Banco de Salvados. colossal paràbola li ha sortit en el Jordi Évole. Només pensar per un instant que es transformava en banquer, tot de cop li han entrat ganes de robar. I hasta li ha fotut un bitllet de 50 euros en el pobre que tenia al costat, no? Bé, bona metàfora. Quasi metàfora, més que metàfora, un directe, eh? A la barbeta dels banquers. Eh... Anem a... A la segona pinzellada de la crisi, aquesta ens l'han explicat a la cadena 4. Tot el que ens explica la 4 ho heu de posar en una mica eh, allò que diuen entre cometes, eh? perquè, és clar, ara amb aquesta cerimònia de que eh, ja sabeu que 4 forma part de, és de tot l'imperi Telecinco, l'imperi Omedia 7, i a vegades doncs, notem que potser sí que intenten eh, eh, fer dulcificar la programació a Telecinco, però estan carregant tota la brossa, tota la porqueria cap a 4. Però bé, amb el cas de la crisi, els de les mañanes de 4 ens informen que han descobert, amb un treball impecable d'investigació, que hi ha una senyora que ha aconseguit dominar la crisi. La seva crisi personal, econòmica, els seus estalvis, els seus calés, els ha aconseguit dominar. Com? És una senyora de la neteja. Es dedica a anar per les cases fent la neteja. Cobrava 10 euros l'hora. Ara en cobra 30. Y como ha feito això? Andaban. Busco porno chacha para trabajos esporádicos. O chica de 26 años se ofrece para limpieza erótica. La crisis y clientes sin escrúpulos han generado un aumento deste de tipo de anuncios en la red. Y es que muchos hombres han descubierto en ellas una forma camuflada para dar rienda suelta a sus fantasías sin llamar la atención del vecindario alicia está casada y tiene dos niños es asistenta y habitualmente gana unos 10 euros por hora pero como porno chacha cobra entre 20 y 30 ya con la escueta ropa de faena comienza a limpiar vacías, trabajaba como 10 horas al día y te costaba llegar a la cama, ¿no?

Posem el tema entre cometes perquè això de la porno nosaltres, en el Telemonegal, no ens ho acabem de creure. Però bé, la criatura aquí la teniu, eh?, fregant la cuina amb tanga i sostenidor, i cobrant 30 euros l'hora en lloc de 10. És un muntatge, és la veritat. Bé, això ens ho posen a 4, i és veritat que aquesta senyora, si sí, és veritat, quan deuen entrar a la casa, allò de dir... Póngase la ropa de trabajo, le diuen... Vaya se desvistiendo de la ropa de trabajo, no? Perquè va així. Eh, és veritat que això de la crisi ens torna a tots una mica micos, una mica boig. M Mireu el cas del Piqueras, el sensacional Pedro Piqueras, aquell home de les calofriantes imàgenes terribles, horroroses. Pues fa més de dos mesos que no li sentim ni un escalofriante, ni un terrible, ni un horroroso. Clar, se'n dona compte el Piqueres que en èpoques de molta crisi estem tots acollonits i només falta que ell vingui allà dient esca eh, escalofriantes perquè ja tanquem la tele o canviem de canal, ja no posem més Telecinco. Llavors l'home ens vol animar. I ara tenim aquí una transmutació del Piqueres realment virtuosa i és que busca constantment a veure allà on ens pot animar, entretenir, divertir, excitar d'una manera... Hi ha hagut aquesta setmana, la, la setmana passada el, el, que en diuen la setmana de la moda de París. Ah, el Piqueres, dilluns, dimarts, dimecres, dijous, cada dia la setmana de la moda de París. Però molt concretament una branca, de la, un aspecte de la setmana de la moda. Us imagineu quin és? Endavant. Hablamos ahora de belleza, de belleza interior, Salón de la Lenceria, París. La crisis por ahora no asfixia demasiado nuestros paños menores. Se ajustan los cinturones, pero la ropa interior irresistible. Bueno, pues sí, hay un malvado para la industria de la lencería esta temporada. y se parece que es el tanga. Los años 70 vuelven a la pista de baile. El gran palacio de París convertido en discoteca. Prohibida la entrada al tanga. Derecho de admisión reservado a bodys, corsés, transparencias o ligueros. Para no pasar de moda también hay que renovar la ropa de estar por casa. Esa es la propuesta de la marca española TCN para irse a la cama de esta manera. Seremos las reinas de la noche. Y sin pasar frío bajo las sábanas. Ella se llama Zahía de Dehar. Y ahora ha aprovechado la fama para presentar su línea de, qué? de lencería en la Semana de la Moda de París. La cortesana de lujo supo aprovechar sus 15 minutos de gloria y desde ese día nos ha demostrado que a ella la lencería le gusta. Sobre todo, quitársela. Tot això que us hem passat és una mateixa setmana, eh? dilluns, dimarts, dimecres i dijous. Eh? i de la Setmana de la Moda de París, ell només es fixa en els desfiles de moda interior, ropa interior, lenceria, els altres no li interessen. Bé, us haig de dir també, sincerament, que prefereixo aquest Piqueras a aquell de terrorífiques imàgenes. Eh? Aquest és molt més gratificant. El tema, li diu, la bellesa interior, <laughs> diu el Piqueras. Una mica cursi, això de la bellesa interior, però bueno. És veritat, això de la bellesa interior. Mireu, una sèrie com Toledo, és que no paren. Toledo és una sèrie que vol ser pseudohistòrica al voltant del segle XIII, quan renyava aquell personatge que es va fer tan famós, que es va dir fons X, que li deien el savi. Però més que savi, allà el que van tots és calents, calents com amics. És a dir, porten tres capítols i ja és constant, constant, vull dir frontis, la... Ni, ni, ni... Hi ha, una, hi ha una, una noia musulmana que es diu Fàtima, que hi ha des del primer capítol que surten pilotes, però contínuament. Vull dir, és igual, vull dir, qualsevol escena, per més gratuïta que ella... Bé, és Toledo. Endavant. <fixi> aquesta última que es ficava a la banyera és la Fàtima. Aquesta no falla mai. O sigui, cada setmana surten pilotes. Aquesta noia realment té un... No, no diu ni piu, eh? No diu ni piu. Em penso que en tres capítols només li hem sentit dir hola amb un que havia caigut d'una tàpia. Que també dir-li hola amb un que ha caigut d'una tàpia, dius, bueno, li pots dir qualsevol cosa menys hola, què t'ha passat, no sé. Diu, hola, i l'altre està estès a terra. És l'únic diàleg que li hem sentit a la Fàtima. Ara ja els heu vist a tots, és continu. Unes allà, els frontis sensacionals de les senyores, el rei amb la violante d'Hongria, la dona, també, vull dir, és... És Toledo, es veu que Toledo al segle XIII era així. Uh... Més sexe, home, sí, home, tornem a on? A 4? Sí, bé, aquesta setmana, us repeteixo, en època de crisi els productors televisius intenten distreure'ns amb coses que ens puguin donar una mica d'alegria. A veure, s'ha estrenat a 4 un programa que es diu Sex Academy, és a dir, l'acadèmia del sexe. I hi ha hagut una associació virtuosa de telespectadors que abans que s'estrenés ja ha demanat que retirin el programa, home. Nosaltres hem esperat a veure'l i us haig de dir que el programa és bastant suau. Eh? D'entrada no surt ningú amb pilotes. És a dir, surten més amb pilotes a Toledo que no passa a Sex Academy. I és una cosa de, bueno, agafen unes parelles, eh? hi ha una, una sexòloga que es diu Marian Fries. home, fer un programa de sexe i que et diguin Fries <laughs> és, és pintoresc, però bé, la sexòloga es veu que hi entén. I, i llavors ha agafat unes parelles, molt, han fet un càsting, i problemes que tenen les parelles... N'hi ha una, concretament, d'una noia, que tampoc sabem ben bé si creure'ns-la o no, si és veritat o tot és de guió, tot és comèdia, però Déu-n'hi-do del que li passa a aquesta noia, eh? Déu-n'hi-do, endavant. Hola, som Mari i Vanessa, llevamos dos años casados, y entramos en la academia porque... quiero verte desnuda cuando hacemos el amor. ¡Opa, la luz! Tampoco es un pecado mortal, ¿eh? Yo tengo que tener la luz apagada porque me da vergüenza que me vea con cara de guarrilla. Yo prefiero que se masturbe el... su pene que no hacérselo yo. Pues la postura del perrito, pues yo pienso que es pues, de gente, o sea, de, de puta, de guerras. y entonces por eso no la hago. Nunca he llegado a dorarme porque me da vergüenza me impido yo misma disfrutar. Todo esto lo vamos a cambiar, ¿no, Vanessa? Sí, espero. Yo te voy a proponer una cosa. Mario decía, yo no he visto la vulva de Vanessa. ¿Tú te has visto la tuya? Sí, pocas veces. Vamos a hacernos una foto. Esa foto sí. la puedes ver tú, no verla. La vas a guardar en el sobre. Se la puede enseñar a Mario ahora, el último día de programa como regalo con un lazo. Tú puedes hacer lo que quieras. Suerte. Venga. Vale. Cuando termines, vuelves, ¿vale? Vale. ¿Cómo estás? Bien. ¡Bravo! ¡Bravo! Home, jo crec que és un programa d'humor, més que un programa de sexe. Perquè, és que, aquesta noia diu, ¿Te has visto la vulva? Li diu la Fries. Diu, no. Diu, pues le vamos a hacer una foto. I, clar, ella diu, i l'envia amb una... Dice, te doy una... Això no ho he posat, diu, és una Polaroid. Diu, és una, una foto instantània. Diu, vete al baño, hazte la foto. I al tornar tots els alumnes, els de les altres, ah, aplaudint, que s'ha fet la foto. És, rea, és realment... Després també hi ha hagut, ja no tenim temps de passar us ho però us hem fet el plasma aquí, molt maco. La, la Frias, que és aquesta senyora de l'esquerra, aquesta hi ha hagut un moment que ha fet una classe de tipus de penes. Ha tingut molt èxit, diuen que, diu, que es diu el pene plàtano. Pene plàtano veu que agrada molt el Pene Plata, no? Tot el que és agropecuari, amb tema sexual, sembla que... I ella pues, ens descrivia la forma del pene plata, no diu que és molt muy manejable. Repeteixo, els de l'associació d'espectadors que van posar el crit al cel, si us plau, assosseguin-se, que això és un programa d'humor, i a més aquí no surt ningú despullat. Uh... excitacions, sí. Les de TV3 amb el Barça. Aquests són un altre tipus d'excitacions. Mireu, ja us vam dir la setmana passada que no saben què fer amb aquests canals que han obert, per exemple, el canal Esport 3, dedicat a futbol, però què passa quan el Barça juga i els drets no els té TV3? Doncs que han d'omplir el programa aquest efectivament de l'estimat i estimable Lluís Canut i han d'omplir el programa i el canal aquest, Esport 3, de qualsevol manera, i s'han d'enginyar i han d'imaginar que ens donen el futbol sense donar-nos-el. I llavors què passa? Passa aquesta surrealista situació de tenir que els 90 minuts de joc ensenyant-nos en el Canut i a tot el seu grup com ells miren la tele, com ells miren el futbol, però nosaltres no el veiem. És realment surrealista. Uh, i, I em sap greu pel Canut i per tot l'equip, perquè ells pobres fan el que poden i el que els hi exigeixen. I la cadena ha d'omplir un programa sense futbol, i parlant de futbol i, i fent veure... Bueno, arriba un punt, tenien, tenien el Jorge D'Alessandro, uh, cèlebre ex-míster, ex-entrenador, i cada vegada que feia un gol al Barça doncs com que no el podien posar naturalment, primer els vèiem, oh, gol, tots allà cridant, perquè ells sí que el veien, nosaltres no. I llavors, Alessandro, a la pizarra, endavant. Explica'ns això i la jugada del gol abans Vamos que anem al tall de publicitat. Arran que Leo Messi, que con su slalom rompe la figura del doble pivote y se produce la gran ruptura. Es decir, en ese momento hay una chique de Pepe Ramos e inclusive Arbeloa que se juntan Y evidentemente llega Sex Fábregas acompañando este movimiento, pero claro, el hombre letal, el concepto de amplitud. En este momento había dos referencias. El crack la pone entre dos y Pedro de Fil. Ens ho diu l'Antonio Dorado, diu, en produeix certa vergonya veure com pretenen els telespectadors estiguem allà embadalits mirant a cinc persones com veuen el Barça i nosaltres només podem veure les persones sense veure el Barça el d'Alessandro és fantàstic vull dir, és, el, és tele amb xapes és a dir, ha posat una pissarra unes xapes amb la cara dels jugadors inclús amb la maneta mou la pilota Però si això s'ha inventat això és televisió és veure el partit i si no el tens, pues no et dediquis a fer tonteries. No em refereixo al pobre Alessandro, sinó a la cadena que el sustenta. Menys canals en època de crisi, no? Doncs retallades per tothom. Què és això? Doncs pues, pues, si no es té el partit, pues es fa una altra cosa, però no es fa aquesta espècie de simulacre surrealista, de sortir allà amb les xapes, eh? I ara el balon va per aquí i tal, a sobre d'una pissarra. Fa ri... Realment fa riure. Uh, canviem de registre. S'ha produït una situació meditable en el programa d'un d'aquests de les papilles de Telecinco, concretament en el Salva Medeluxe. S'ha produït una situació bastant meditable. S'han presentat dues senyores, independentment. Una d'entrada de programa, una senyora important, que a més treballa amb la, a la nòmina de Telecinco, i després una altra senyora d'allò que diuen de telonera, al final, per tancar el programa. Totes dues han vingut a parlar de les seves cicatrius. Comencem amb la primera. Terelu Campos. Una criatura que dies enrere va ser intervinguda d'un càncer, d'un tumor cancerigen, això que en diuen un carcinoma. Ha arribat al plató, Y así rebuda de una manera extraordinaria. Anda Terelu se reencuentra con el público de Sálvame Deluxe y con los compañeros de Sálvame Deluxe. Ya, Terelu Campos. Quiero dar las gracias a todos. Y quiero decir que no tendré vida, Jorge. Dios no me dará vida para agradecer, de verdad todos los mensajes que he recibido. A mí me gustaría decir que te he escuchado muchas veces decir gracias, gracias, gracias. Y yo te digo, Terelu, que solamente estás recogiendo lo que has sembrado. Cuando hemos tenido un problema, Terelu ha estado al teléfono. Y eso te hace muy grande, Terelu. Pero... No tengas miedo a las consecuencias de tu tratamiento. No tengas miedo. Porque la luz que tienen tus ojos y la fuerza que tiene tu corazón... cambies, el, el poquito que cambies, te queremos aquí con nosotros. Gracias. A la de 3 Uh. ¿Eso qué es? Sorpresa, sorpresa. Uh. Yes, yes. ah, bien, bien. Oh! Yes, yes, yes. ah. ah. Emotivitat, afecte, carinyo, plors, tothom plora. La Txelo García Cortés quasi no pot parlar. Va estar aquí fa dues setmanes o tres quasi no pot parlar de l'emoció. Eh? A veure, eh, aquí fem anàlisi televisiu. Eh, haig de dir que la senyora Terelo Campos té tot el dret a parlar ella quan vulgui i on vulgui de la seva malaltia. És més, és possible que aquesta intervenció, al marge de la utilització que en fa la televisió, que aquesta intervenció, parlant directament de que he tingut un carcinoma, i de més, ajudi a moltes persones que consideren que això del càncer no es pot dir, que és tabú, que fa por, que s'ha d'amagar. D'acord. Dit això, això va durar dues hores. Després de la Terero van passar mitja hora, tres quarts d'hora, una hora més, i per tancar el programa surt una altra senyora. Una senyora que havia sigut ratolina de la ratomàquia Gran Hermano i que es diu Amor ha vingut a parlar també d'una cicatriu. Però mireu el to amb què el plató, els tertulians, els xafarders, els cotilles que hi ha per allà, mireu la diferència de la terelo a la cicatriu de l'amor. Endavant. Vamos a tratar un tema muy serio que es la agresión que sufrió Amor a la salida de una discoteca. Salvame Diario nos sorprendía con esta desagradable noticia. Amor de Gran Hermano, víctima de un apuñalamiento con arma blanca a la salida de una discoteca. Mientras el juez ha dictaminado una orden de alejamiento de 500 metros para la agresora, esta enviaba una carta a Kiko Hernández donde defendía su inocencia. Si estoy en libertad es por algo. Todas las cosas que se dijeron de mí son mentira. Este personaje, Amor, no tenía ya un duro. Y lo que necesitaba era una exclusiva para volver a salir en televisión. Pero amor, ¿por qué? Porque vamos a ver, la discoteca estaba llena de gente. Sí. ¿Por qué a ti? ¿Por qué siempre te toca a ti? Algo tendría que haber pasado, porque, claro. o sea, ¿qué pasa? Que tú estás en una discoteca eh, tomando algo en un restaurante y hay una persona que, porque eres tú, amor, va y te mete... No, y, yo no quiero pensar te... que es por eso, porque no lo quiero pensar. Pero tiene que haber una provocación, tiene que haber algo. ¿Podemos ver la cicatriz, amor? Oh. Sí. O en sea la pierna también. Sí, sí, d'arriba a baix. Que barbaritat. És es que és una burrada. Mirada televisiva. A la Terelo no li fan ensenyar la cicatriu. I també la porta, eh? Però ningú s'atreveix, naturalment, a dir-li a la Terelo ensenya la cicatriz que te han hecho para quitarte el carcinoma. En canvi, a l'amor, li fan aixecar, ensenya la cicatria de la gabinetada que li han clavat a la sortida de la discoteca. Repeteixo, la Terelo no té tot el dret d'anar a la tele i explicar-ho, inclús és útil. L'amor també té tot el dret d'anar a ensenyar la seva cicatriu. Però fixeu-vos al coro eh, de xafarders quin tractament més diferent a l'una i a l'altra. Eh? Uh, més cicatrius, tremendes. Ha tornat l'hermano mayor, ja sabeu, aquell que havia sigut jugador de Waterpolo, el Pedro García Aguado, que es dedica a anar ensenyant-se casos de... on en eh, famílies que tenen algun fill o alguna filla una mica problemàtic. A Telecinco ja els hi han dit, com que això és la cadena 4, això d'Hermano Mayor, ja els hi han dit d'apretar l'accelerador a fons. Res del nen que no pot estudiar o el nen que treu males notes. Res. Droga dura. Els més cafres, aquests. Si no són cafres de veritat, no interessen per aquest programa. I, efectivament, han trobat, només començar la temporada, han trobat una bèstia important. Endavant. Jonathan, 18 años, agresivo, machista, incontrolable, destructivo, esclaviza a su madre, a la que exige vivir por y para él. Dios, ¿no? ¡La Yeah. ¡Tú me, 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 me llevaste a, a la ruina como persona y como mujer! ¿Y ¡Hiciste tú? tú lo que te da la gana y sacaste no. toda mierda de mí! Yo no siempre, te he hecho lo que tú has querido. ¡No tienes tanta cara! ¡No pensabas en, tí, en, mentira, tí, en tí. Mentira, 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 nunca pensaba no en mí. Si ¿Todo? hubiera pensado en mí... ¡No te hagas tanta cara! ¡Dios! ¡Lo único que has hecho es sacar dinero a tu madre! ¿Qué ¡Todo lo único que has hecho! ¡No dejarme vivir, mandarme! ¡Que de es que ¡Todo lo que has hecho! ¡Vamos para ¡Cálmate, ¡Cálmate! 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 cálmate, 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 cálmate conmigo, ¿eh? Ya está, ya está. Todo eso pasa. ¿Vale, tronco? ¡No, no! vale, ¡Vale, vale! No te voy a dejar que te hagas ganio, ¿vale? No te voy a dejar que te hagas ganio, ¿vale? Estamos aquí para superar esta mierda, ¿eh? ¿Vale? Helios Guzmán, Esplugues del Llobregat. Hola, Ferran, divendres a la nit estava fent sàping i vaig posar a la 4 que estaven passant gran... Er... Eh, estaven passant hermano mayor. El que vaig veure en aquell moment no té paraules. Va veure això. Si es plau, jo no vull dir res més. Treu tu les teves pròpies conclusions. Efectivament, Helios, les nostres conclusions. A davant d'això és que aquest xicot no necessita tele. Necessita metges flac favor li fa la tele traient-lo. No és aquí que ha d'anar aquest noi. Aquest noi ha d'estar ingressat en una institució, no en un plató de televisió, eh? que encara es pensarà que és un artista. Uh, anem a la perla. La perla d'aquesta setmana és molt maca. Hi ha, una... Hi ha un passatge d'una sarsuela. Crec que, diu... Crec que és la del... la del Manojo de Roses, que jo a vegades la cito perquè m'agrada molt que és que un dels protagonistes, en un moment donat, diu «Hace tiempo que vengo al taller y no sé a qué vengo». Bé, ara veureu aquesta perla, que també la protagonista, que es diu Conchita, podria dir el mateix. De què es tracta? La Susana Griso, al programa Espejo Público d'Antena 3, ha contractat un detectiu, una detectiu, que és la Conchita, perquè li porti cintes de casos que fan, de seguiments... I li importa una debut a la Conchita portant-li una cinta que van gravar amb una noia perquè el nòvio ja no passava per la porta de la cornamenta que portava i va, el noi se'n va veure la detectiu i diu, escolta, grava la meva nòvia, diu, perquè em penso que m'està fotent unes banyes colossals. Eh, aquí l'interessant no és la història d'aquest noi, d'aquesta noia que efectivament li posava les banyes amb el jefe i aquestes coses, sinó aquí l'interessant és que la Susana Grisso, per treure suc del tema, Parla amb la Conchita, la té allà al plató, la detectiu, i li diu que vagi explicant les imatges. Endavant. Assistència sanitària. La millor assistència de la teva vida t'ofereix aquest espai. Casos de infidelidades, eh? son los que nos ocupan a continuación. Nos los trae Conchita Fernández, de detectives de ComSUR. Vamos con el primer de los casos. Una chica que es infiel con su jefe. Sí. ¿Estas imágenes que estamos ahora viendo, de qué son? ¿Qué está haciendo esta chica en este momento? ¿La hablar por pues, el móvil? Hablando por el móvil no lo sé porque eh, no escuchamos la conversación. Está hablando por el móvil, además es que yo no estoy en la calle haciendo seguimiento. ¿Pero a dónde se, se dirige? ¿Por qué son reveladoras estas imágenes? No, esas imágenes, más que reveladoras, es que desde que se empieza a filmar. ¿Este que vemos a su lado es el jefe? Pues puede ser el jefe. Yo es que no, no he visto el vídeo. Eh, ¿Qué pasa cuando le muestran estas imágenes? ¿Cómo que, qué pasa? ¿Qué, ¿Qué reacción tiene? Porque entiendo que, vamos, el que les encarga a usted este vídeo es el novio. Sí, el que sospecha. pero el novio recogió el vídeo y se lo llevó. No lo vimos poner el vídeo. Vale, bueno, pues Conchita, enseguida seguiremos. Vamos a hablarles de joyerías. assistència sanitària. La millor assistència de la teva vida t'ha ofert aquest espai. Efectivament, Conchita, hace tiempo que vengo al taller y no sé a qué vengo. La del manojo de rosas. La Susana Griso, ja veient que aquella dona ni sap el vídeo, ni... ni, ni potser ni és detectiu, ves a saber, eh? Diu, pues hablemos de joyerías, ja volveremos, Conchita. Això és el que sol passar. Bé, amics meus, d'aquí un moment. Una criatura que s'ha transformat en l'autor, el director, l'impulsor del programa Revelació de la temporada, basant entreteniment, basant show al programa Tocar Més Suena. D'aquí estic parlant, d'aquesta criatura, que l'última vegada que va ser aquí havia marxat de la gran productora Gés Músic i ara, dos anys i mig després torna a Gés Music, ha tornat com a gran director general de Gés Músic i ha fet aquest programa de gran èxit, entre altres molts. D'aquí parlo del tremendo Tinet Rovira. Aquest parlava amb un dels nanos que es presentava al càsting d'Operació en Triunfo i ell era, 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 ja feia musicals. Diu, jo em presento perquè sé que si entro, quan facin un càsting per un musical, a mi no em faran fer la cua al carrer, sinó que ja em quedaran directament i com a mínim estalviré les dues hores de cua. És a dir, bueno. s'ha d'aprofitar la finestra, l'aparador que et dona la televisió per intentar pujar una mica a l'esgrador professional d'allà d'on tu estàs o d'on tu vols anar. Sí. Per això el que deia, la televisió no t'arreglarà la vida, però igual et dona un cop de mà. De Barcelona. Sense tu, tampoc tindríem aquesta entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Ei! Tremendos, tremendes. Aquí el tenim, Tinet Rovira. Bona nit. Bona nit. Moltes gràcies per venir. A vostè home. per convidar-me. Li agraeixo molt. L'última vegada que va ser aquí, vostè fa dos anys i mig, vostè marxava furient Eh? Llampant, marxava d'una companyia, d'una gran companyia de sí. televisió que es diu Jazz Music en The Mall. Exacte. I ara és vostè el director general d'aquesta companyia que fa dos anys... Segurament Marxa. perquè vaig marxar ara he pogut tornar, <supen> L'han cridat, l'han tornat a cridar... Bueno, ja, porto, ja porto gairebé un any, no un any sí. just, el mes de febrer de, de l'any passat vaig començar jo com a, com a, com a director. Sí, sí. Escolti'm, el, el, el petit tall que hem tret de presentació seva, uh -huh. vostè és una entrevista que li fan i vostè diu eh, la tele en un moment donat, eh, sortir a la tele et pot donar un cop de mà, això ho diu vostè. Uh -huh. Ho creu, sincerament, que la tele et pot donar un cop de mà? Jo crec que sí. Uh... Però cap avall? No, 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 no. No, no, té per què, no té per què. O sigui, sortir a la tele no té per què ser dolent. Vostè surt... No, però és diferent, jo hi treballo. Ah. Com vostè. Vostè no surt, però hi treballa. No, però hi, hi ha gent, hi ha gent, que, hi ha gent que, que no hi treballa i surt i li va prou bé. Donar-se a conèixer, o sigui... A veure, la, la televisió no deixa de ser una, una, un gran aparador, llavors tu segons quines coses fas a la teva vida et convé que la gent sàpiga que les fas o et sàpiga que sàpiguen que, que existeixes. Llavors la televisió com a aparador jo no, no, ho trobo, no ho trobo del tot malament. Hi ha gent que diu que més que un aparador és com un gran microones, on et vas torrant, eh? Home, les cremades a microones fan molt de mal, <laughs> això és veritat. I... Però jo és que no, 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 no tinc una, una relació maligna o una relació malaltís amb el mitjà. A mi m'agrada la tele, en general. Eh? Sí. Llavors ja trobaríem coses com les que trobes tu cada setmana. Sí. Com troba vostè cada setmana, perdó. No, no, <laughs> no, ja, no. Que, que sí, que dius, ostres, això potser no està tan, tan bé. Però jo soc defensor del mitjà en, en la seva globalitat, tot i que entenc que hi ha moltes coses que poden disgustar a la gent o coses que no ens agraden. Però com, el mitjà per si m'agrada. Criatura, Tinet Rovira, dèiem, fa dos anys i mig, quan va venir, trenca amb Gés Músic, no estava d'acord, vostè ens ho va explicar amb algunes coses, va decidir marxar, sobretot amb aquelles operacions que es van fer a l'entorn del programa Operació en Triunfo? No, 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 no tenia per què, no tenia res a veure amb, amb, amb res concret, tenia a veure, tenia a veure amb, amb un cicle, no? Jo portava ja 14 anys seguits a Gés Músic, Uh, havia fet de director de programes, havia dirigit, havia dirigit mh, tots els, els, els programes aguts i per haver, de tots els estils, sí. i rebava un moment que jo si em quedava allà era per seguir fent el mateix. dir, no? ja, doncs jo crec que ara és un bon moment doncs, per sortir d'aquest perfil de televisió tan marcat que estàvem fent allà i provar altres coses que, que allà és evident que no podia fer. No? Me'n vaig anar a la Quimera, on, on es feia un altre tipus de televisió que jo també considerava interessant. La Quimera la és una productora. És una productora, eh? una productora que, es, que fa un producte bastant diferent al que, sí. en el que jo estic fent ara, en aquests moments, Per exemple, la Quimera feia, per aquesta casa, un programa excel·lent que se'n deia Banda, Banda Sonora. en van fer diem, més de 100, em sembla. Sí. En total se n'han fet més de 100. És un perfil de, de, de televisió on potser prima més el contingut que el continent. És una altra manera de fer el televisió que jo trobava molt interessant, una cosa que jo no havia fet mai. Per tant, a mi em, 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 em suposava un repte intentar introduir una mica d'entreteniment. Però poc temps hi va estar. Vaig estar molt poc temps, sí. Eh? Perquè de seguida va ser tornat a cridar... Home, de seguida no, van passar dos anys. El, el temps passa volant, però sí. van ser aproximadament uns dos anys que després el, tot va canviar i, i se'm va oferir doncs, dirigir l'empresa on jo havia estat 14 anys. Una empresa que jo m'estimava molt i que, on, on, que la coneixia a la perfecció i la coneixo a la perfecció, tant la gent com la manera de fer. Una empresa que té un, un segell de qualitat Uh, molt elevat, o sigui, el producte que surt de Gess Músic jo crec que està per sobre de la mitjana del que es veu normalment a bueno, la televisió. Uh, el, el producte que surt de Gess Músic, uh, això de que... De no, que ara és... i abans. S'ha no. de, de, reconèixer que tota la trajectòria de Gess dins, de la, dins, del, dins, del, dins, del, dins del que se'n diem entreteniment televisiu o, music, o, o, light oh, entertainment, que diuen sí, els anglesos, sí. Home, s'han fet coses que han estat molt bé. Com allò del Castillo de les Mentes Allò estava molt bé. Jo no el... Allò estava molt el... bé, perdoni. Amb la, la, la Bruja Lola, o com es deia aquella? La Bruja Lola, la Pitanosa Lola, el, el Conde Luconi... El Conde Luconi, el que els hi baixava... Divinotelma, el Divino Telma... El Divino Telma, els hi baixava... La Leon el... Kennedy, per mi, són grans icones de l'humor. No, sí, ara sí que ens ho entenem com a un... humor. Ells no s'ho preníem amb humor. Home, ells Déu-n'hi-do, eh? Ell és del sentit de l'humor que ha dit. La veritat és que vostè és cridat i una de les primeres coses que li fan fer és rentar-li la cara amb Home, un no, programa. no, no, quan et criden no et fan fer res. Quan sí. et criden, com que t'estimen molt, et deixen fer. Sí, però pues, no crec que fos cosa seva, perquè el primer que fa és rentar-li la cara amb un programa que ja es venia fent És Gés no. que es diu Tu sí que vas. Sí, això és veritat. És veritat? Però, però no, no, a veure, era una bona idea. Sí, eh? però s'havia o... de... Sí, a veure, el, en el món de la televisió tot és cíclic i tot va a modes. És com el que diuen les àvies i les mares, que no llenci res, que tot torna, eh? de l'armari i la roba. Doncs el, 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 els talent shows, que se'n diu, aquests, aquests programes de televisió que, que, que intenten descobrir talent artístic sí. en, entre amateurs, doncs havien caigut una mica, diguéssim, amb desús o, o, havien patit un, un desgast. Però de cop, quan, quan vaig jo l'any passat vaig començar a mirar a veure què s'estava fent a, a, tot arreu, vaig començar a veure que hi havia com una revifalla d'aquest perfil de, de programes. Però, penses, ostres, nosaltres tenim aquí el Tussi Cabades, que ha donat grans nits de glòria a la cadena i a la productora, doncs potser és el moment de fer-li una remenada, fer un, un restyling i, i tornar-lo a llançar a veure si, si agrada. I això és el que vam fer, és a dir, com podem renovar, que la gent interpreti que és una cosa diferent, que vegi que hi ha novetats i, i que és com saba nova, no? I, i, van fer-ho i, va, i va quallar. A vegades, ho fa, instant. a fas i no qualla, eh? però aquest va quallar i va anar molt bé. I tant. Hi ha un instant que a mi em va agradar particularment, que és aquell moment que vostè construeix. El Tinet Rovira sap construir històries a, dia, a dintre dels shows i eh, juguen, per exemple, amb criatures que té amb nòmina, per exemple, com el Risto, hi ha un moment en què construeix... Una mica, post... És una mica ofensiu dir criatures que tenen nòmina com el Risto. No, el Risto el teniu, el teniu no, allà. El riu, el no, el Risto, ell... Està allà, sí, el tenim de jurat... Que té una vida pròpia, eh? Vull que no... Sí, home, naturalment, té una empresa de publicitat... Exacte. Però, a més a més, no. està... Sí, sí, no, entenc el sentit, però dit sí. així, sembla que el tinguem allà... I, i de sobte li treuen eh, surt Eh? havien preparat ells, l'equip de directiu, havien preparat una cantant... Bueno, l'instant s'ha de veure, eh?, l'instant s'ha de veure. És l'instant d'una senyora que es diu Loli Nogueira, però eh, que hi ja ha involucrat pel mig el resto. Endavant. Buenas noches. Buenas noches. Tu nombre? Loli. Yo he pedido hablar contigo antes de que cantaras. Lo he pedido expresamente. <laughs> Qué guay. Esto es un, un medio audiovisual. Lo sabes. Por supuesto. Aquí no solo importa lo que se oye, sino también lo que se ve. ¿Sabes que tu peso es un hándicap? No, porque me ayuda a cantar mejor. Igual que Monserrat Caballé. Quiero aclarar que yo no he venido aquí a presentarme a un casting de Miss Universo, he venido aquí a cantar. Loli, te pido disculpas. Toma. Lo siento y además eh, creo que me has dado una gran lección esta noche. Rudo. Em trec el barret Rodó. de com han construït aquest guió. Mm. Primer fan sortir el Risto desagradable, dir-li no, a la senyora... No, no, però les coses... Quan, I quan... després ella, que sap vostè que canta de meravella, no, eh? després el Risto demanant perdó, aixecant els aplaudiments del públic per haver demanat perdó... Però a vegades, quan, quan vostè diu guió, la gent es pensa que, que surten tots amb un guió escrit. No és així. No, és còpia. No. No no no, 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 no. És còpia. No, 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 no. jo li dic... Senyor és, Tinet és... Rovira. No, Jo, jo m'he emocionat amb això, però com que sóc molt ignorant, em va venir un amic i em va dir però si això és la còpia de lo que va passar al Britain's Got Talent. La Susan Boyle, això és l'efecte Susan Boyle. Això, això és... Però és que li van fer lo mateix. El que no. fa de Risto allà és un senyor que es diu Simon Cowell. Cowell sí, no, ja i... I han copiat exactament lo que van fer allà fa un any i mig no. en darrere. No, fa molt més d'un any i mig. O dos. Aquesta dona és una estrella mundial a Susan Boyle. Ha tingut temps de, de guanyar un fotiment de diners en venent discos, ha estat ingressada en un... En un en sanatori, ha sí, tornat... No, a veure. No, no però, però, però això no és un demèrit, eh? Ah, no, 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 si Ho no m'ho prenc, no, propi, eh? jo, jo no m'ho no, no, que jo no prenc com però, un de Jo, jo, que, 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 robot, que quan a vegades es parla de guió, la gent es pensa que tot surt allà amb un guió escrit. No, es vol dir, tu tens una persona que saps que potser el, el seu físic no l'acompanya o que no t'entraria pels ulls perquè dius, aquesta senyora què farà? Perquè tampoc, ells tampoc saben molt bé si cantaran o què faran. dius, la reacció prèvia és a dir, aquesta noia què, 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 què vol fer? No? I, I, és el que els hi va passar al Simon Cowell, que no van dir res ells, eh, en, el, en el Susan Boyle. Només era les, les, la cara de perplexitat del jurat al veure una senyora que estava com fora de context, però una senyora gran, mal vestida, mal arreglada. Ella no, ella veus una noia, que potser el físic no l'acompanya, i que es guanya el públic, i es guanya el risc, no, no, i es guanya tot, tot amb la seva música i amb la seva veu. Un moment, senyor Tinet, expliquem les coses, no fem trampes. Quan vostè diu que aquesta senyora, la Susan Boyle, surt i causa perplexitat uh -huh. perquè surt mal vestida, mal... Surt mal vestida perquè el programa ja li prepara mal no, vestida. No, no, si no, no, no la no, no, no. aquesta aquesta sí. mal, aquesta maldat que sempre suposen els que fem televisió, no és la sí. no, no oh, tant. Aquesta senyora de va venir, ha de va va venir, va venir de casa seva, no no la nostra, eh, tothom No, no, vi, no Susan Boyle. Di, to, tothom, en general. I, I, va a la i tele aquí també va està molt mal vestida aquesta senyora. No, la es va vestir ella. No. Però vosaltres teniu sí, no, no sí. nosaltres home, la vam posar més lletja. no teniu de tot per poder-la. És a dir, amb això. És clar que sí. Clar. Clar, és a dir, tot ve una persona i l'ensenyes tal i qual és i tot té possibilitat de millora. Segurament amb un pentinat que l'afavorís, que és el que van fer després amb la Susan Boyle, que la van transformar i va passar de ser una senyora que semblava que tingués 20 anys més a una senyora de la seva edat ben arregladeta. En el cas de la Loli, és una cantant excepcional. I per lo que no, ella... El, vol... el paper del Risto molt ben interpretat. I tant que sí. Però sí. jo he escollit a prop i el, eh? no, no, el Risto no segueix un Ell guió. Ell comença a atacar, perquè de què ha d'atacar? amb una senyora perquè és gorda. El resto no és així. Ell fa un paper diu jo tacaré i després demanaré ell, perdó ell, ell, i m'emportaré. Ell, ell, diu en veu alta el que moltes persones des de casa estan pensant. Quan però va... però quan, bé. clar, quan la van veure bé. entrar en un tabac aquesta així. És que has pogut arreglar per anar a la tele. No? Sí. Doncs, doncs, ell fa, diu en veu alta el que molta gent està pensant des de casa. El que passa que aquí el, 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 bonic de l'escena és que al final ell reconeix doncs, que s'ha deixat portar per, per la primera impressió i la primera impressió doncs, la, el, el, havia portat a un engany. I ella molt bé, que li diu, escolti, jo he vingut aquí a cantar, jo no he vingut a fer un passi de models, ni sóc mis, ni vull ser més. O si sigui, jo crec que aquí, el el, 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 perdoni'm, eh? jo crec que som millors nosaltres perquè l'esparring, en aquest cas la Loli, és una persona intel·ligent en el cas del Simon Cowell i la, I la Susan Boyle, i la Susan Boyle, era una persona doncs, que, no, el, que el seu equilibri emocional doncs, no, estava, no estava del tot quadrat. Sí. En canvi, aquí, el, ja el, vosaltres, la Loli es defensa molt bé. Uh, hem advertit, de totes maneres, un creador com vostè, que efectivament li dona una mà de pintura en el Tosé Cavales, recupera el Risto amb el seu paper, encara que el Risto ha tingut les seves fluctuacions... Ara és, el, ara és el Risto amb molts matisos. Amb molts matisos. Jo crec que el personatge ha guanyat. Hi ha hagut dies que era blandi i blu, que semblava que... que, mai, que... mai, mai, mai és mai i Sí, hi ha hagut altres dies que ha tornat a ser aquell Risto sí. eh, que tots esperen, punyent... Però hi ha coses que Vostè em dirà com les digereix vostè mateix. Per exemple, què pinta... Tinc un gran estómac, jo, eh? Sí, sí, no ho dubto. De fet, jo he vingut aquí dos anys després perquè m'han dit que vostè s'havia estovat. <laughs> que s'estava estovant amb el temps. Però pregunti, pregunti. Bé, vostè ja m'ho dirà després, si m'he estovat a veure. Um... Què vol preguntar pel Quico Rivera? El Paquirri. Veus... Què pinta allà el Paquirri? No li digui per què que el que que, que, que Es diu uh, Francisco Rivera. Quico. Quico. Sempre, és sempre... és un bon jan. Sempre. Sí, si no, no és ho un dubt, bon però què pinta? No és presentador, no és cantant, no és artista, no és jurat, no és membre del jurat, no és públic. Què fa? Què fa aquí assegut? És com si ara vostè el tingués aquí. És com És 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 dir, un és, és un de una part de, és una part de la nostra de audiència. La de, de la és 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 la... no, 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 no. no. És, és, una, és una part del... Ja, nosaltres en, aquesta nova, en aquesta nova etapa del, del Tosquí Valés tenim una cosa que en diem el jurat popular, que el tenim dividit en tres franges d'edat, i ell fa una mica com el portaveu o el president d'aquest jurat popular. És a dir, ell fa del que és, un tio una cara coneguda, que dona la seva opinió, que no cal que sigui una opinió d'un especialista en res. És un noi que té una mare cantant, per tant, d'algú de cantant... Aquí, aquí, aquí. Ara m'agrada. Això és el peatge, això és peatge, Pantoja? No, no, no. no. És, és, és a dir, la cadena ens va proposar el, el, el personatge. Ah, aquí estem. Bueno, Vostè tinc... a la cadena li ve i li diu, xicot, has de posar no, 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 el no, el, el, perdoni, perquè a tenim mi, ara... un ara... contracte amb la Pantoja i aquí se'ls ha de tenir perdoni, tenir contents. Perdoni, perdoni. Si ara vostè li diguessin, vete, vete, un contracte amb la Pantoja i a cada pausa sortirà aquí i li cantarà alguna cosa, què li diria? No, no vingui. Perdoni, si ha de venir la Pantoja a cantar, que és el seu ofici, diria que sí. Ara, el, pa petit... el Paquirrim què pinta? Pues, mm, pues se'n sorprendria del personatge, eh? Sí, sí, no, i tant, que em sorprèn. <laughs> jo, clar, jo és que... Jo, el, el, el Si sí, no... ho entenem, ho entenem. No, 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 no. Vostè, tineren vostè tineren no ho entén. Bien. No? Vostè sí, no entén una cosa. Entenc. Hi ha gent que vostè no sap què han fet a la vida, però que tenen cert magnetisme. I el Quico Rivera ho té, això. Jo només li dic que la primera vegada... Jo no el coneixia de res, no havia parlat mai, mai amb ell, no havia no, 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 tenia, no, no, no anem a les mateixes biblioteques ni anem als mateixos cinefòrums, diguéssim, no ens havíem trobat mai amb el, amb el Quico Rivera. I va venir el primer dia en el, en el, en el plató. Vol, vol dir que no van anar, eh, vostè no va als puticlubs que va no, ell? No sé, que va ell jo. Perdoni, i li dic, dic perquè que... s'ha fet famós per sí. sortir dels puticlubs. Bueno, per sortir i entrar. És un home que entra i surt entra molt. I surt molt el, jo vaig anar allà al plató, me'l van presentar, i en una de les pauses del programa ell estava dret, mal plantat, i al voltant tenia les 7 o 8 noies més guapes del plató. Que li, que li donaven conversa amb ell. Dius, i ell mateix ho diu, mireu com sóc jo, no sóc ni guapo, ni alt, m'estic perdent el cabell, però té magnetisme. I aquest magnetisme el traspassa suposo a l'audiència, perquè jo estic seguint, per exemple, el Twitter o segueixo aquestes coses de la gent que... No fa nos a ningú, només fa nos a vostè però no, de l'audiència no? ningú li fa nosa, al Kiko. Bé, l'audiència ha anat allà... No, l'audiència ha... l'ha trobat allà i de la mateixa manera que dona la seva opinió i li pot semblar que li, que molesta el que algú molesta <coughs> o que algú fa nosa, en aquest cas ningú això fa Això que nom. diu que té vuit noies a l'entorn, o deu, no, no, hasta 50 podria ser que el tingués, però això és el mateix que si agafa vostè el Kiko Ma, Matamoros no, no, i el no, posa en no, no, no. una vorera, no, no, de seguida no, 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 són gent no, que la, no. la tele ha creat. No, no, no. en aquest cas cas ja li dic jo que no. Eh... Uh, també m'ha sorprès que tingui allà. Però bé, aquesta setmana, <laughs> aquest, aquest, aquest any ja l'ha liquidat, no? Aquí, aquí. El tremendo, el ventríloco. El José Luis Moreno. El Moreno. No, però... Uns perquè saben molt i els altres perquè saben poc. A veure, en aquest país, sí. quin productor hi ha de varietats que li podem posar cara i ulls? Que sabíem qui és, que sabíem que existeix, que sabíem que ha fet alguna cosa. Li agradarà o no li agradarà els programes que ell ha fet? però en, en, en la nostra història audiovisual... El nostre referent ha de ser el Moreno? No, no dic referent. Vostè faci, tiri i digui, digui'm cinc productors de varietats, revistades, que, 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 que jo els pugui portar i que la gent els reconeixi com a tal. No hi ha tanta gent al aquest... cafè. Però sí, però l'ha liquidat aquest any ja. No, aquest any no. Ha fet totes les temporades, més enllà aquesta última, aquesta que ha estat per perquè això... té molta feina. Una persona que té, té negocis, té productora, i en aquest moment doncs, té un un pic de feina i, i, i s'ha de dedicar al, que és prioritari per ell, que és la seva empresa. Però si vostè, jo, però si vostè sí. va buscar un quin, quin, producte tenim que produeixi òpera, farzuela, telenovel·les, que, que li posem cara? No n'hi no, no, no ha aquí... Escolti'm, Tinet Rovira, estimat. És que quan es busca un jurat... Parli, de pensar... parli, parli, per favor, amb Montserrat Cavaller, parli amb Carreres, parli-li del Moreno productor d'òpera. No existeix és en, la, en, en, el món de l'òpera. òpera. Bueno. Que ell hagi fet unes, unes conyes marineres, no. digui-li òpera. No, però igual, escolti'm, oh. un parell de temporades de Sarsuela sí que ha fet. Ah, sí, hace ah, doncs tiempo ja que vengo al taller y no, sé no, sé no, sé a què vengo. no sé a què vengo. Va del Manojo de Rosas. Ah, anem al seu gran èxit. Gran passem, exit. Passem, perquè aquest home, això sí, això sí que ho té, que és que de sobte... És eh que té un aire com un aire al Tintín, eh? un cert aire. És un cervell privilegiat per tot el que es refereix al món de la televisió espectacle, de la televisió show, i sobretot ha sapigut ajudar amb una cadena, que és Antena 3 Televisió, a construir una alternativa que fa dos anys i mig ningú pensava. Sabeu que en TN3 eh, mai podia fer ombra amb el tema de la papilla que fan a Telecinco. Eh, en TN3 s'hi esforçava, però cada vegada que feia caqueta, la seva caqueta no feia la mateixa pudor que a Telecinco. A Telecinco en feien més. Ara m'he o sigui, perdut, jo, eh? La feien millor. No, no, és cert. No, no. I llavors arriba aquest home i els hi diu... Escolteu, us faré un programa que quedareu distrets... Faré un programa que us apartarà de tot aquest món de Telecinco, de les papilles, dels crits, de les bralles... Tu cara més suena. Sí. Ha sigut un èxit extraordinari. És una alegria fer aquest programa. Programa blanc per la família. Sí, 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 però no... no, no però a vegades quan diem blanc la gent es pensa que és nyonyo. No, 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 entretingut, ah, entretingut, divertit. blanc, eh, que ha tornat a recuperar l'alegria de, de, de estic cansat, mm, que fan dimecres? Anem a veure el teu cara més suena i, i em sec el, el, sofà i, i ric i m'ho passo bé i torno a riure i recordo, recordo cançons que feia temps que no sentia. Eh, veig una gent que s'ho estan passant molt bé i com que, com que s'ho estan passant molt bé això es traspassa i, i veig uns que hi posen sentit de l'humor. I el millor de tot, és un grup uh. de gent que sabia riure's a si mateixos. Sí, senyor. I, a més, amb un treball de caracterització extraordinari. Endavant. <fixi> que està molt bé. Hem disfrutat molt. Ens ho hem passat bomba. El Pepito i la Cati, cada setmana, mirant el Tocar a Me Suena. Aquí, en Vistara, el Santiago Segura fent uh -huh. de Stevie Wonder, la Toni Salazar fent de Camarón, mm -hmm. la Carolina Ferrer de King Africa i el José Bayusti de sí, Beti Michel. De Beti Aquest treball de caracteritza? És impressionant. És el, impressionant. El, el, el moment Aquesta és la Toni Salazar. Sí, eh? el moment Camarón ens va sorprendre molt, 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 molt a nosaltres, perquè a més a més la Toni és una persona una noia molt, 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 molt presumida, molt preocupada de la seva feminitat, sempre està marcant i tal. No, no, i amb el... un fronti sensacional sí, que aquí sí, sí, queda plana. Sí, que té un... Aquí li aplaneu, no, sé com. di, no, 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 tot el altre ho sabem fer, di, però això no sabem pas com ho amagarem. I ella, el, bueno, hi havia un treball també de, part del maquillatge, perruqueria, hi ha un treball també de, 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 de sastre, d'intentar tapar tota aquella magnitud. Clar, que una dona que és superfemenina la treguis així, que ella ni ella ni reconeix ni res, no? Ens vam quedar, fins i tot nosaltres, quan la vam veure sortir, ens vam quedar parats. Vam dir, no pot ser. I a sobre ella va i canta, i canta bé. Perquè la cançó, que això és una dels mèrits que tenen ells, sí. perquè els números musicals, una de les meves obsessions era, per favor, per favor, per favor, que ningú faci el ridícul, no vull que ningú faci el patètic, han de, han de tenir un nivell. I tots, cadascú dins el, el seu grau de cantant, van estar sempre donant al màxim. Aquí hi ha un tema, Aquí hi ha un tema que vostè acaba d'encetar, efectivament. Les criatures que el Tinet Rovira contracta perquè facin el tocar a més suena, n'hi ha uns que són cantants professionals, sí. per exemple, la Toni Salazar, sí. per exemple, qui era l'altre? El Francisco. El Francisco. Uh... I, en canvi, n'hi ha uns altres que sí. ha de cantar ni papa, mm -hmm. per exemple, el Santiago Segura mm. o, el, o el José Mayuste. Mm. L'Angie sí Canta que és bé, professional, sí. però... Sí. És a dir, com com ha viscut vostè, ells com han viscut aquesta relació, perquè és clar, mm. un pot dir, vos... nosaltres no, nosaltres els hi vam deixar molt clar i ells també ho sabien. Això no, era un, no no era un concurs de cantants, ni era un concurs on guanyaria el que millor cantés, sinó que seria el, el que millor imités, el que millor sabés treure l'essència del personatge que li tocava. És a dir, Uh, evidentment, els que eren cantants tenien avantatge amb el tema, de, amb el tema vocal, amb el tema d'arribar bé en les cançons, perquè amb això els donava seguretat, però, per exemple, els que eren més comedians, tot el que era treure sentit de l'humor en el personatge els, els hi costava menys, i els que eren una mica actors, doncs a la part del, de, de saber imitar els gestos i tal. Per tant, que cadascú jugava amb les seves armes. El que no pot ser és un que no canti, que no sigui simpàtic, i que no li vagi no. no hi havia cap recel, per exemple, per part del, del Francisco? Mira, que no... Ell sempre passa per... De dir, bueno, el Santiago, segura, però aquest no és cantant. No, no, jo no, no, no puc rebaixar a competir amb ell, no. Clar, el problema és que el Francisco, que és un cantant que té un estil molt marcat, sí. per ell és una, és una dificultat sobrehumana canviar el seu registre, perquè porta tota la vida cantant com el Francisco. En canvi, un que no, que no té un estil definit, li és molt més fàcil passar d'un personatge a l'altre o imitar un personatge o un altre. En canvi, el Francisco, la, la, la pega que tenia pobra és que ell intentava canviar, però el seu segell era, era tan fort que sempre veien el Francisco. Sí. Això li deien, és es que hemos vist el Francisco... Sí, però... això li van dir si o tres no tres vegades. Estil, si tu no I va, tens va, cap estil... Va intentar canviar. Eh? Sí, va intentar un, no, no, feia un esforç, molt, feia un esforç molt, molt, molt bèstia, perquè assajava molt. Però, si tu no tens cap estil, és més fàcil. Doncs aquí era una combinatòria, era dir, ells ho veien, diuen, ostres, jo soc cantant i he de cantar bé, però en canvi veig que un que fa comèdia m'aguanya a mi. I, i, I era una mica un, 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 un pack. Per exemple, l'Angie va guanyar perquè canta molt bé, perquè actua bé i perquè és un, és un encant de nena i, i riu. O, per exemple, la, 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 la que era menys cantant de tots, que és la Carolina Ferrés, que no es pot ser més simpàtic. És molt simpàtica, la Carolina, sí. I, jo crec que és la persona més simpàtica que conec Llavors, aquella simpatia que ella irradiava en el plató sí. feia oblidar que algunes vegades la cançó se li anava. Però ella, el que venia era un tot. I t'has de quedar amb el tot. I el tot... Ja ha sortit un programa rodó. Repeteixo, uh -huh. ha ajudat molt Antena 3 a construir un, una manera de fer televisió diferent. De fet, Antena 3, després de tot això, ja ha tancat totes les papilles que tenia, el Donde Estás Corazón, el DEC, per fer sèries, pel·lícules, programes com... Que també el produeix vostè. Uh, atrapa un milió? Concursos, sí. Concursos. És el moment dels concursos. És el moment dels concursos. Uh, vostè creu que anem cap a un... És a dir, el país amb una crisi brutal, però a la tele ara... No, no, la tele també té crisi, eh? Sí, sí. vostè no. <laughs> Vostè i Jesús i que estan col·locant no, programes Nosaltres, tot arreu. Nosaltres el que hem fet durant aquests últims temps és adaptar-nos a les circumstàncies de totes. A les, al, en, el, en el mercat des del punt de vista econòmic i també des del punt de vista de, de, quin, de quines són les necessitats que té el mercat en aquest moment. Com molt bé vostè deia, hi ha l'entreteniment perquè ens ve de gust poder sortir una mica de de, tot el, de tota la duresa aquesta que, que ens suposa el dia a dia. Hi ha, un, hi ha una necessitat d'escapar de, una mica de les preocupacions diàries. Per tant, és, el, és un bon moment per a l'entreteniment, per l'entreteniment lleuger. I és veritat, també, que és un bon moment per a la tele en general, perquè com que la gent no té diners, es queda a casa. Sí. I, I augmenta el consum televisiu. O sigui, des dels últims dos anys ha augmentat el consum televisiu, perquè és una cosa, a no ser que tinguis televisió de pagament, que t'arriba a casa teva gratuïtament. La gent ha deixat d'anar a sopar fora si es fa algun sopar es fa amb amics a casa, i la tele acaba estant engegada més estona que potser fa cinc anys que la gent voltava més. Però per una banda tenim l'entreteniment lleuger, que és alguna cosa que sabem fer nosaltres, l'entreteniment musical, el gran espectacle, i l'altre són els concursos, que també hi ha un component aquí aspiracional, és a dir, de la mateixa manera que hi ha gent que compra la loteria o que compra l'11, hi ha gent que diu, vaig a fer el càsting, a veure si m'agafen per fer aquest concurs i tenim la sort d'endoms el milió d'euros. Crec que no se l'ha endut ningú, encara. De moment, no. No. Però hem donat premis grans, eh? Sí, sí que heu batut el rècord. Hi va haver una parella aquest estiu passat... 300.000 euros, em sembla, que se'n van endur? No, ho van perdre tot en la primera pregunta. Ara de Déu... Ho recordes? Això és molt difícil, eh? Molt! Molt, eh? vaig escriure, està registrat, i ho vam treure aquí. Jo recordo que nosaltres... Una parella, a la primera pregunta, pobret, s'estaven tan... Són tan fàcils, les primeres preguntes, que ells van posar tot el millor de sis possibilitats, o cinc, a tota una... Cinc. I era l'única que no era. Mira, nosaltres vam fer, vam fer molta fe. Vam marxar. Nosaltres vam fer molta fe, molta, molta fe. El, aquests, el, vam fer un especial que es deia uh, Atrapa dos, mil, dos milions. Sí, sí, el vam veure, sí. I vam tenir un problema greu perquè la gent... O sigui, hi ha, un, hi ha una cosa que ens, que ens faci conservadors. Llavors, no dividien. O sigui, així, així, el, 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 el concurs d'Atrapa un milió, l'estratègia està en, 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 en saber també, a part de saber les preguntes, tenir una estratègia a l'hora de dividir i anar, i, anar, i anar assegurant. Amb els dos millors... És a gent... dir, no han no portat mai el millor. No, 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 no. Mm, si, ho, si ho tens clar, sí. No. La maldat d'aquest programa, senyor Tinet, Quin només és, és, una. és una. I és la gran troballa genial. Així és com els altres concursos, tots els altres que veieu a la tele. Tu vas guanyant punts per anar guanyant calés, aquí els calés ja te'ls donen d'entrada mm. sí. un millor. I la gràcia... La gust... una mica. És veure des de casa com els vas perdent. No, però a veure, tot i així... Aquesta és la maltat humana. Tot i així... Des de casa veiem com van perdent el millor greu, que ja els hi ha donat. Però sap greu quan algú, a, a mi, i sí, jo... sobretot a la família dels que no, concursen. No, sap greu quan algú perd diners i veus que hi ha gent que, sap, que, que que saben les preguntes. Escoltim, no m'agradaria, hi ha moltes coses que m'agradaria posar, que tenim temps, cita un moment, aquest moment que va traure vostè en el tocar a més suena, aquest moment jo Clar, no me'n recordo de tot el que faig, eh? No se'n recorda, De eh? tot, de tot, no. Al eh? moment, Angie Cheno eh? Angie Chenoa, home, això era, eh? això era espectacular. Recuperant una mica l'esperit, aquests dos que van sortir mm. a operació... Que, que nosaltres vam convidar el Bisbal, també, si volia venir. Eh? No va venir. Mm. Bueno, però ja tenien a l'Angie disfressada de Bisbal. El podem posar un moment? Endavant. Hombre, aquí tengo a mi Laurita, y le quiero dar un beso a mi Laurita. <laughs> Hola! Això és un gran moment. Sí. És un gran moment televisiu que ens el va regalar la Xenó, perquè no tenia per què. No, vostè juga amb molts elements. Primer, la parella David Bisbal, Xenoa, d'on surten? D'OT. D'OT. I una, una cosa, molt, una cosa ja molt curiosa. Comencem per aquí, no. ja que no ha vingut el Bisbal, doncs disfressem a l'Angi la, i han buscat... No, nosaltres, que... nosaltres en aquest programa, que és un programa de bon rotllo, sí. el de Tocar Més, se'n van dir, nosaltres hem d'establir la, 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 regla no escrita de que si tu t'imiten en aquest programa tens dret a venir. I intentàvem que tots els artistes vius i que, que estiguessin a disponibilitat del programa de venir els convidàvem. I aquest dia va coincidir que la Carolina imitava la Chenoa i que ella imitava en el Bisbal. Va, els vam convidar tots dos en el plató, el, sembla que el Bisbal, el, el Bisbal estava fora d'Espanya. Va venir ella i va entrar en el joc, perquè amb ells això, això és, és aigua passada, ha passat ja 8 o 9 anys que no estan sols, però que estan, no estan junts. Però la cosa que és més curiosa de tot és que l'Angi ens va explicar que ella, en el primer OT, que era una fan absoluta, tenia 11 anys. I que el fet de poder cantar amb la Xenoa doncs, 10 anys després, doncs que em sembla que al final la estàvem a fora. No, bé, gairebé ja, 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 ja va plorar i tot de l'emoció que li va fer. És simpàtic, com el dia que l'Angi li fa un petó, el, el mossega el llavi del, del Manel Fuentes. Sí. També, tot això és simpàtic. Tot és era veritat. broma, eh? Tot era broma, no? És veritat les... que si això en lloc de ser Antena 3 hagués sigut Telecinco, aquí li haguessin fet un altre tipus d'impacte. Li haguessin dit, ara m'has de treure. Un, no, no, pensi, un, un no, no es pensi. Un nòvio, no, un nòvio no, no, de la Xenoa, no. no. a ser possible que estigui arruïnat i que digui pestes no. d'ella, i l'insertarem aquí, no. l'incrustarem... En fi, és una altra manera. No crec que hi hagin aquestes peticions, eh? No, no, no. Bueno, vostè va estar molt temps a Telecinco fent papilles, no, eh? Ja ha fet de tot a Telecinco. Quan diu Papilla, què refereix? L'Hotel Glam? Doncs sí, el vam fer, ens ho vam passar molt bé. Sí. Gran programa. I èpoques dures. Èpoques dures de cròniques marcianes. Aquest ben bé no el vaig fer jo, però el comparteixo tot el que es va fer allà amb un tant per cent molt elevat. Subscric. Bé, és un home amb molta experiència. Finalment ha trobat una pedra filosofal. És veritat que té un aire, el sí que... Tu, cara més suena, té un aire amb certa mida a lluvia d'estrelles. Sí. També per, per la utilització de famosos pot tenir un aire a Mira qui em baila. També, també. eh? també. És una mica la confluència, mm -hmm. de... però ha trobat un, un sistema bonic. El papito és un fan, la Cati també, els hi agrada molt. Esperem, per cert, que vostè, eh, que també estrena ara molt aviat. el número 1, no? Molt aviat. Un altre programa. Un programa musical, és un talent show musical. Tornem a fer música. O té? No, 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 no. No, no. No. Un... No, té no té res a veure. No té res a veure. Un, una, un, altra, un altre musical en el catàleg més és músic. Papito i Cati, entusiasmats, l'altre dia van assistir, de totes maneres, i adverteixen, li adverteixen a vostè que vagi alerta amb els càstings. Ai, mare de Déu. Els càstings és molt important, eh? Mol, s'han el... d'agafar famosos, però no s'han d'agafar mòmies. Home, una mòmia que canti... Papito i Cati, endavant. Fuentes, es el presentador de Tu Cara Me Suena, Small Guay. ¡Ponte a la cola, ¡Bajarraca! ¡Eso, Eso, eso, a la cola, que llevamos aquí muchas horas. Esta es mi oportunidad de volver a la tele. Kinexit, Kinep. La Obregón, la Patricia Gastañaga, tu tombo participa en nuestro programa. ¡Nanel! ¡Guapo! Vull ser la teva Angie. Tinet! Sembla que has tornat a trobar la fórmula de l'èxit. Papito, la tele és un misteri. No saps mai qual encertaràs. Coge'm a mi, Tinet! Jo a mi, sóc el gros. Alerta, Tinet! Això no són famosos. Això són andròmines, deixalles, fòssils televisius. Home, el Cantizano la Gastanyaga, l'Anna Obregón, fòssils. Directic. Jo no sé si canten. Vostè creu que tenen això que reclamava vostè, això que tenen imant? No ho sé, jo per exemple no els conec personalment a cap dels tres. I això del... Però vostè té nas. Sí, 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 però... L'Obregón, què? Jo no, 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 he parlat mai amb ella. Sí, Jo la, no. la contractaria. Eh que no. Per fer què? o per, per no fer res, no no fer mai res... I, i, i... És com... És com el... per fer què? <laughs> és com aquest pobret que té, Saps, que no el sé. peatge de sí. la Pantoja, el Paquirrin, Per fer què? Per estar-se allà assegut, mira... Però té gràcia. No, a veure, és a dir, mh, si és pel tocar a més suena, han de cantar, han de tenir un nivell de cant mínim, per no fer el ridícul. També li he de dir, sí. com a secret, que en la primera edició de tocar a més suena ens va costar moltíssim trobar aquest càsting meravellós que vam tenir al final, i que molts famosos els hi van fer una prova de cant. I com que no arribaven, el, el, els... no donaven els mínims. No arribaven els mínims, els van ser desestimats i eren grans noms de la premsa del paper coixer. O sigui, que haguessin sigut noms que haguessin sigut titular a qualsevol lloc, però els vam desestimar perquè vam dir, no, escolta'm, han de ser famosos, han de ser professionals, han de ser artistes, professionals del que sigui, però han de ser artistes, i no podem mm, que se'ns colgui algú que no canti, que no canti un mínim i va haver-hi gent que es va quedar a les portes. I algun, no sé si s'hi si va fixar, que sempre anaven portant un convidat que cantava. Doncs aquests sí, convidats que cantaven sí. també passaven un càsting. Anaven un dia i els hi fèiem una prova. Si no arribaven en el nivell mínim exigit, no passaven. I, i, i en aquesta segona temporada que farem del programa, que hi ha cua de gent que vol participar, perquè he vist Home, ho diràs. que és un programa on s'hi ha d'estar, doncs uh, farem el mateix. O sigui, bus buscarem la llista dels, dels voluntaris i els farem una prova de cant. Una prova de cant també i una prova de sentit de l'humor, perquè és molt important. Si no se saben riure de si mateixos, si es prenen massa seriosament amb ells i les seves carreres, no en farem res. Doncs... Aquesta criatura, Tirat Rovira, recordeu, atrapa un millón, èxit absolut, tu cara me suena, revelació de la temporada. Ahora caigo. Ara caigo, sí. Ahora caigo. Un èxit de concurs extraordinari. I tot això acaba... ho ha fet en dos anys, en menys de dos no, anys. No, un any. En un any. Aquests són de l'última fornada. És a dir, el país està en crisi absoluta i resulta que aquí només funcionen el Barça i Tinet Rubí. Home, això ara ja... Però ja em <laughs> sembla que és un, un elogi exagerat. Eh? No, no, però és que és cert. Vostè està col·locant... Però per cert, què hi ha d'això, d'aquesta acusació de plagi? que us no ha, ha fet res. Telecinco? No hi ha res. Sobre el número 1. No, no hi ha res perquè nosaltres no hem explicat res del nostre programa, no s'ha vist res del programa nou, i el que s'ha publicat és que s'està estudiant, és doncs, un rumor. Suposo que quan tothom vegi el que estem fent, ja s'esveirà, no hi ha res a veure. És... Quina cara acusar amb algú de plagi quan avui la tele és una còpia total a tot arreu. No? És que no sé si és exactament d'això que, que ens acusaran. No ho sé, no ho sé perquè estem parlant d'un rumor. que no se sap ben bé què, què passarà. Té previst que algun, algun programa, Telecinco, i, i ja sí. acabo? Sí. sí, no? sí, sí. No, no, les nostres... Jo les... La... La meva relació amb totes les cadenes és molt bona. Vostè... Però llavors... Jo el que vull és col·locar èxits a totes les cadenes. I fer-se la competència amb vostè És una mateix? mica dolorós tenir un programa en el prime time i competir amb un programa teu, però si es dona el cas, s'haurà d'assumir. De totes maneres, si es dona el Està cas, bé. sumant, guanyarem la nit segur. Ah, això sí, sumant l'un i l'altre. <laughs> El gran productor Tinet Rovira, eh? mireu com ha donat volta a la truita. Fa dos anys va venir aquí dient me n'he anat de jazz música en demol i ara és el director general i l'autor de tots aquests èxits. Felicitats, Tinet Rovira. Encara que hi ha criatures insertades que no ens agraden massa, que no venen a cuento. És que si no eh? hi hagués alguna cosa així, no podria no. venir aquí. <laughs> si tot, si anés bé i tot fos d'or. Gràcies per venir. Vosaltres ja ho sabeu. Per venir de públic a comentaris, 935064328, telemonegal arroba i www.btv.cat per veure el programa arreu del món per internet. Una abraçada, gràcies a tots, fins al proper dimarts. Dos. Sense tu tampoc tindríem aquesta entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai.